Aquest acte és d'alguna manera simbolitzar el que la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya vol. És a dir, que en aquest procés de campanya europea, properament en el nou Parlament Europeu, es pugui iniciar el procés de ple reconeixement del que són els països catalans dins de la Unió Europea. No només a nivell estatal i administratiu i jurídic, sinó també a nivell cultural i lingüístic. Això el que hem fet avui simbòlicament és identificar els països catalans en procés d'adhesió dins de la Unió Europea, perquè això volem que és el que passi la propera legislatura europea. Per això avui hem reunit aquí el que són els càrrecs institucionals d'Esquerra Lleida, presidents de consells comarcals, el president de la Diputació, el delegat del govern, els directors territorials, el que són regidors i regidores, diputats, diputades i el senador, perquè així reflectís això el pes institucional que té Esquerra i que amb totes les seves armes, amb tota la seva gent, farà que aquest procés tiri endavant dins de la Unió Europea, però també dins d'aquí el territori. Volem fer realitat aquest reconeixement a nivell europeu. L'any 2003 Esquerra ja va propugnar una ambiciosa proposta estatutària que en la seva aprovació de l'Estatut del 30 de setembre va possibilitar que hi pogués entrar d'alguna manera aquest dret. Aquest, però, va ser víctima de la retallada ja coneguda per Mas i Zapatero amb la complicitat d'Iniciativa i PSC. Actualment el Departament de Governació dins del Govern de la Generalitat ha aprovat la Llei de Consultes Populars, en la qual podrem fer sentir la veu de la ciutadania i demostrar la força que tenim els independentistes. Espanya segurament no autoritzarà una consulta sobiranista, però si la nega, si veta una majoria social i la voluntat del Parlament de Catalunya, es produirà un xoc de legitimitats. Espanya no ens donarà la independència, ens l'hem de guanyar. Va morir tan vella que mai ningú no la gosa enterrar. Damunt de cada tomba, un raig d'estrella. Sota de cada estrella, un català.